Hola, en aquest vídeo veuràs com podem accedir a la base de dades Web of Science. Per fer-ho, el primer que hem de fer és anar a la web de la biblioteca i a la part central trobarem l'Ho-Cerca-Tot, el nostre buscador. Aquí anotarem el títol de la base de dades Web of Science i realitzarem la cerca. A la pàgina de resultats veurem que ens surt primer la fitxa completa, però l'accés ràpid i directe que recomanem és des de la part de dalt, veiem que ja ens apareix Web of Science WOS, que és la seva abreviatura. Cliquem a dintre i un cop som aquí ens hem d'autenticar. Per fer-ho, simplement hem d'anotar el nostre nom-cognom del correu electrònic, però sense @bib.cat i la contrasenya que tenim del campus virtual. També tenim l'opció aquesta alternativa. Un cop autenticats correctament, entrarem automàticament a la pàgina web on podrem fer les nostres consultes.